Bona vesprada a totes i a tots. Avui realment el que fem és una conversa oberta i com veureu la cadena de tota la cadena de la xarxa la tenim així i estem inclús apretats, la qual cosa anem a intentar que siga àgil, però donada la complexitat de tot el món del llibre és necessari també que plantejaren distints actors i actrius com els que així presents estan, falten també, però hem convidat a tothom que pensaven que podia dir la seva. Conversa oberta és perquè no pensem des de luego finalitzar avui, no tenim temps, però és una conversa oberta perquè volem també que vosaltres que esteu així, també sou algunes cares molt conegudes del món del llibre, també podeu dir la vostra i per tant farem una primera intervenció des de la taula que és important. Des d'alguna forma, des d'ASICOM, Associació de Ciutadania i Comunicació, que jo represente, hem tingut aquesta iniciativa des del principi que vam néixer, perquè la Fira del Llibre per nosaltres és molt més que llibres, és tota una manifestació cultural, democràtica, econòmica, i per tant, no vaig estendre ahir, hem fet un article per a premsa, esperem a veure si és demà, pensant que seria avui, en el Levante, i en aquest sentit pensem que la nostra contribució, el xicotet suport també com a associació ciutadana és molt important. Enguany, a més, alguns de les persones implicades com a sòcies, algunes estan així a la taula, i fonamentalment Antonio Atsuar, que està a la meva esquerra, que és la persona que lidera i dirigeix librosensayo.com. Ens coneguem de fa temps i hem estat creant sinergies com una de les formes que avui estarà en la taula també, aquesta idea de crear sinergies entre totes les àrees i tots els sectors, i gràcies també al seu treball de reflexió, pensament i d'unió de gent hem coincidit i tenim més energia. Per tant, vull agrair sobretot a ell i a la Fira del Llibre, que som les tres organitzacions que hem organitzat, i a tota la gent que ha col·laborat, totes les institucions i demés que anirem presentant. Res més, jo el que plantejàvem com a debat era aquesta crisi permanent que n'hi ha del llibre, és una crisi també que canvi de paradigma, i plantegem d'alguna manera, que després podem abordar algunes de les xifres que estan passant, com per exemple la pèrdua en el món de les llibreries de més del 20% en els últims 2 anys, d'acord a les xifres donades, la importància que té el sector del llibre, l'1,1% del PIB en Espanya, i per tant estem parlant d'algo molt important, però sobretot en un aspecte democràtic interessant. I per tant, d'alguna forma, les preguntes que estan al voltant de la nova forma del paradigma és, respecte al llibre i qualsevol producte cultural, és el què volem, el què consumim, el què volem llegir, per a què, on, quan, com, qui, que és el que està trencant la dinamització i la multiplicitat de factors i de visions. Jo res més, perquè després ja intentarem parlar, hem demanat a tot el món que siga concís, com us dia també Manolo que està per ahí, per tindre en compte, i per tant dono la paraula ara a Antonio Atsuar, que com vos dia és la persona que ha posat en marxa i dirigeix i empenta en un esforç personal librosensayo.com, al qual vos invite també a entrar si no el conegueu i a participar, perquè és una forma molt interessant d'actuació, i ell farà una introducció de reflexió inicial al debat que avui, esta conversa que anem a tindre. Res més i endavant. Gracias, José Ignacio. Primero, gracias a todos por participar, por estar aquí. Tenéis aquí en la mesa y arriba, por si alguno de vosotros usáis Twitter, que a nosotros nos gusta mucho, librosensayo.com, tenéis el usuario de la Fira de Valencia, que lo tenéis ahí, que es @FiraLibreVLC, y tenéis también el hashtag para poder unir todos los tweets que queráis ir haciendo con fotografías, comentarios. En este caso hemos elegido libros en red, la modilla libros en red. Esto es por si os animáis a comentar o a hacer algún titular, fotografías, os lo agradeceremos mucho porque será una forma de promocionar el acto y de saber también qué pensáis de la charla, aunque por supuesto os daremos la palabra más tarde.
Muy rápidamente también, como ha dicho José Ignacio, os comento un poco qué es libroensayo.com, sobre todo porque es la organización que junto con José Ignacio y ACICOM y la Feria del Libro ha planteado esta mesa redonda, esta conversación abierta sobre el mundo del libro. Libroensayo.com, muy brevemente os comento, es una plataforma de recomendación de lecturas de ensayo que parte de Alicante, somos 3 personas y todos somos de la Comunidad Valenciana, somos los 3 alicantinos, y es la única plataforma en español para comentar y debatir libros de ensayo. Por tanto, esto también incluye Latinoamérica y tenemos un 40% de tráfico americano, México, Colombia. Somos una plataforma bastante nueva, tenemos 11 meses, pero creo que estamos haciendo ya un trabajo. Como decía José Ignacio, esta plataforma no solo es la única para comentar y debatir libros de ensayo, sino que también quiere ser un punto de encuentro para hablar sobre la industria editorial, sobre el futuro de la industria del libro, y por eso hemos intentado hoy reunir a todas las personas que representan la cadena, desde el autor hasta el lector, y como podéis ver, la cadena del mundo del libro es mucho más compleja de lo que parece. Ahora intentaremos hablar un poco de eso. Bueno, por mi parte, simplemente dar 2 pinceladas y ya cedo la palabra a Silvia García Olaya, que nos hablará del punto de vista del autor. Hemos ordenado la mesa desde la primera parte del proceso literario de creación del libro, que es el autor, hasta lo que piensa el lector, que es la última parte de la cadena, pero como veis hay mucha gente en medio que está trabajando en el sector del libro. Brevemente, como decía, creo que estamos viviendo un cambio de paradigma en la industria editorial, y esta sería la primera idea, y un cambio de paradigma que es traído por lo digital. Lo digital está cambiando mucho el sector del libro, las formas de leer se están cambiando muy rápidamente y todo el sector del libro tiene que reaccionar ante este cambio digital. Aparte de la industria, porque como ha dicho José Ignacio, la industria del libro es una industria importante, es la primera industria cultural en España. Aparte de esto, la lectura es una cosa que tiene que preocuparnos a todos, porque la lectura tiene que ver con la educación, la lectura tiene que ver con el conocimiento, por lo tanto el libro no es un sector cualquiera, es un sector estratégico también desde el punto de vista del conocimiento, no solo como industria. ¿Qué está haciendo? Mi pregunta sería, y por eso hemos organizado esta charla aquí en la Feria del Libro de Valencia, ¿qué se está haciendo en la Comunidad Valenciana sobre este tema? ¿De verdad las editoriales valencianas o el sector del libro valenciano está reaccionando ante este problema y ante este cambio de paradigma? Esa sería un poco la pregunta de partida que yo me hago. En Madrid y en Barcelona hay muchos foros que están debatiendo sobre esto, pero realmente yo en Valencia, o por lo menos no conozco, no veo, creo que deberíamos, como sociedad valenciana, intentar unirnos más y crear red, como decía José Ignacio, para hablar más sobre este tema, sobre qué hacemos con nuestros lectores, con nuestros niños, con nuestros alumnos y con nuestra industria editorial. Y ya para acabar, quiero proponer que esta conversación sea un punto de partida para que haya un foro valenciano en el que la sociedad civil y la sociedad del libro valenciana trabaje para hablar de esta cuestión, de qué hacemos con la lectura y con las editoriales y empresas valencianas del mundo del libro. Simplemente acabaría con el título de esta mesa, de esta conversación abierta, es «Liberamos el libro de las cadenas». La idea es que tenemos que cambiar para que el libro siga siendo central y la lectura siga funcionando y nuestras propias empresas y nuestros propios alumnos y jóvenes sigan teniendo una lectura que se merecen y trabajando en este sentido. La idea es no perder el tren de lo digital, por lo tanto hemos de cambiar para poder seguir manteniendo el mundo de la lectura y subirnos al tren digital y seguir funcionando como industria y como sociedad lectora. Nada más, esta era la idea para presentar. Buenas tardes. Desde el punto de vista del autor y en mi contacto diario con los autores con los que trabajo desde hace más de 15 años en el sector editorial, y recientemente estoy detectando una gran confusión. Entonces, con motivo de este encuentro, quiero proponer una serie de titulares con el objetivo de llegar a un nuevo modelo de interacción y de interrelación entre autores y editores que ayude a todos a conseguir un renacimiento de la industria cultural desde abajo, desde el independiente, a base de hacer piña y de aunar fuerzas entre todos. En consecuencia, quiero proponer que los retos y oportunidades para el autor en la nueva red del valor del libro son fundamentalmente estos. El paradigma digital ofrece al autor la opción de reinventarse, tomar las riendas de su vida y aprovechar la oportunidad única de convertirse en un emprendedor cultural. Para ello, los principales retos del autor son formarse y prepararse, para conocer y ser capaz
de promover nuevos modelos de interacción con el resto de actores de la actual cadena de valor. Formarse fundamentalmente para definir sus objetivos, pero también para conocer mejor el sector y conocer a sus lectores. Considero que sin este conocimiento su propuesta queda incompleta y pasará desapercibida en la actual sobreoferta de títulos. Su marketing sonará vacío y por lo tanto se perderá en las redes. Es fundamental diferenciar también la autopublicación y la autoedición, pues considero que esta confusión interviene en casi la totalidad de los fracasos de los actuales proyectos editoriales independientes de los autores. Y como bien dice Jaime Salinas en el libro que estamos leyendo este mes en el Club de Lectura de Libros de Ensayo, el lector no comprende el papel del editor, pues cree que es un simple impresor. Y yo he comprobado que en los actuales autores independientes existe exactamente la misma confusión. Pienso que el autor ganaría mucho aprendiendo a realizar su plan de obra igual que el emprendedor realiza su plan de negocio. Y ganaría aún más contando para ello con el mejor aliado, el editor. El nuevo paradigma pone al alcance de todos las oportunidades de la autoedición y las ventajas de crear sinergias y nuevos modelos relacionales entre editores independientes y autores independientes. La edición no independiente también debería ser consciente de la oportunidad única que este panorama supone. Debería generar nuevos modelos de negocio que permitan aprovechar de forma óptima los recursos que el paradigma digital nos proporciona. El autor que entrega el manuscrito y luego se limita a recoger royalties es historia. En el nuevo paradigma, el libro tiene la capacidad de ampliarse y multiplicarse a sí mismo en formatos y medios complementarios. La convivencia de formatos es una gran oportunidad para ofrecer al lector una experiencia que sea a la vez más completa y customizable. Por tanto, la traslación al formato digital de las limitaciones del libro impreso tiene los días contados. Es solo un primer paso evolutivo en la edición digital de libros y el ebook enriquecido no es el futuro del libro digital, es el presente. El editor que se limita a tomar el manuscrito, fabricar con él su producto, imprimirlo y ponerlo a disposición de las distribuidoras también es una especie en vías de extinción. Solo sobreviven las economías de escala de los emporios de la industria editorial y los más pequeños e independientes, es decir, los dos extremos de la cadena de valor. Como bien afirma Antonio en su blog, la clase media editorial se está extinguiendo. Lo que tratamos de proponer aquí como un objetivo es superar la cadena de valor para conformar redes de valor que incentiven el emprendimiento por parte de los autores también, no solo de los editores. Que además autor y editor se apoyen y motiven mutuamente para incentivar el renacimiento del sector editorial y la difusión de la cultura como un bien de todos. Este panorama también supone un reto para el editor, la reinvención del profesional de la edición para rescatar el tradicional pero extremadamente valioso papel del editor como guía y compañero del autor, readaptando este rol a los nuevos modelos de interacción y conversación que facilita el entorno digital. Por tanto, el papel de las comunidades de lectores es fundamental y en unos minutos nos hablará de ello nuestro compañero Joan Carles Girbers. Muchas gracias a todos por venir. Moltes gràcies, Sílvia, i polèmiques algunes de les afirmacions que has fet, i en el món i on estem, és a la conversa. Bé, a continuació té la paraula Rafa Arnal. Rafa, com heu vist, ve com a president del gremi d'editors, però és escriptor, és llibreter, és activista, blogger i inclús vos anima, no sé si queden places, per a organitzador de turisme a recuperar memòria històrica i la eixida de l'Stambrook en breu, no? Que queden poquetes places i demés.
Bé, en Rafa sempre hem mantingut contacte, és un dels històrics del món del llibre en el nostre país, i pensava que podia ser molt interessant aquesta visió com a editor, fonamentalment bé com a president, però també coneix també moltes de les parts de la cadena del valor i en el que ha lluitat també, perquè també és complicat aquesta vida. Bé, tens la paraula. Molt bé. Bon dia, salut i república a les persones de bé. Sí, com m'ha dit l'amic Pastor, sí, només a les persones de bé, els temes que continuen. Com ha dit l'amic Pastor, jo crec que m'ha convidat com a orquestra d'ací de la taula esta, perquè a més músic també he sigut i soc, i evidentment soc llibrer, escritor, editor, distribuïdor, i jo vull comentar una cosa, possiblement, anem al moll de l'os. És a dir, el món del llibre està en un forat immens en aquest moment, en un forat espantós, estem tots en la puta ruïna, llibrers, editors, distribuïdors i escriptors. I se morirem de vells i mos tocaran del bat. Va ser la segona part. En este país n'hi ha, en este moment, a València, n'hi ha 3 associacions de llibrers. El Gremi de Llibrers de València, que és el que organitza esta fira, la Unió Gremial de Llibreries i l'Associació de Llibrers de l'ANSE, els que munten la llibre d'ocasió. Tristament per a tots, són 3 associacions que no tenen interrelació entre elles, quan totes estan en el mateix sector. En esta província de València, en este país, en la província de València, n'hi ha 2 associacions d'editors. Una que és l'Associació d'Editors del País Valencià i una altra que som nosaltres, que som el Gremi d'Editors del País Valencià. Lo dels autors va un poc millor. Evidentment, no tenim tampoc cap tipus de relació, llevat que és de l'associació, intenten boicotejar-nos allà on poden, i nosaltres es diem que són el sindicat del crim. Aquesta és la relació que tenim els editors en aquest país. Després està el dels autors. En els autors, afortunadament, n'hi ha una associació, diguem-ne, un tant estantissa, però que funciona i fa la seva llavor, que és l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, on estem la immensa majoria de gent que escrivim en aquest país en català. I n'hi ha anys, hi havia una associació d'escriptores en llengua castellana o no sé què, que no sé si encara existeix o ha desaparegut o com no està. Vull dir, està totalment atomitzat. Des de fora del món del llibre n'hi ha una idea equivocada que pensa que el món del llibre és un món de progressisme i de tal, i és un món que té totes les misèries i totes les penúries i totes les dimònies familiars que tenen tots els sectors. I torne a lo que vos havia dit. Se morirem de vells i mos tocaran del bat. Com en un moment tan dramàtic com el que està vivint el món del llibre, que està tot el món a la ruïna. Bueno, de les llibreries, nosaltres en el que va d'any, com a distribuïdors, som una xicoteta distribuïdora, mos han tancat 5 clients, dels quals un mos ha pagat i mos ha tornat els llibres, els altres 4 mos han tornat els llibres i no mos han pagat. I són amics. No, en fi, aquesta és la situació. A tot això, en el sector del llibre no mos hem reunit tots els segments del llibre a intentar parlar de veure què està passant, perquè damunt d'ara n'hi ha un problema afegit. Ara parla sent un editor i no sé si l'editorial és d'ell, després de l'última sacsada de Planeta i de Random, és a dir, n'hi ha les grans cadenes, els 2 grans grups, el de Random i el de Planeta, que tenen les grans cadenes de llibreries i les grans redes de distribució. I després quedarem, si quedem, un grapat d'editors menudetges, això estic d'acord en un dels apunts que ha fet la meva companya anterior, que funcionem a través de llibreries ja quasi alternatives. És difícil trobar llibres de l'Eixam en la FENAC, és que no els venem. Això seria un altre problema a tratar. I n'hi ha que mantindre, se pot ser pobre, però n'hi ha que ser digne. I nosaltres, els menudets, no necessitem a les grans cadenes ni a les grans llibreries per a vendre els nostres llibres.
perquè el que busca un dels llibres que nosaltres editem no va buscar-lo al Corte Inglés. Bé, dit això, com a sent som molta gent i hi ha moltes coses a parlar, jo penso que el gran problema que té el sector del llibre en aquest moment és que és un sector atomitzat i un galliner en el que ningú té relació amb ningú o té mala relació, que és pitjor. Salut i república una altra vegada. Moltes gràcies, Rafa. Tinc que dir, abans de donar la paraula a Joan Carles, que estava convidat també a l'associació d'editors. En principi venien dos vicepresidents de l'associació d'editors, però el seu president no podia vindre. I a última hora ens van dir que tenien molt de lío amb la fira i que estaven, com hi havia molt representació d'editors, que no calia. Tal vegada és un símptoma, això és el que nosaltres hem rebut, tal vegada és un símptoma de lo que s'estava apuntant. Bé, a continuació té la paraula a Joan Carles Girbés. Joan Carles és un trotamundos del món del llibre, coneix molt de la realitat valenciana, ha tingut responsabilitats en Bromera i des de fa un temps està encetant un projecte personal que hem vist i estem gaudint alguns, que és Sembra Editorial, i a més en una conversa que vam tindre el mes de gener vam estar xerrant sobre el paper que estava fent de gestionar coneixement, molt interessant, entre el que eren els autors, els escriptors, i el que eren els editors. És a dir, que moltes vegades aquest punt de trobada ell pensava que n'hi havia un forat i de fet en algunes coses em costa i hem assistit, com per exemple El País de Saqueo, va ser una de les treballs d'ell, d'un autor que tenia una investigació, buscar un editorial i fer. D'alguna forma, alguna de les coses que Sílvia ha apuntat, no sé si n'hi que Joan Carles. Però bueno, ell té una experiència molt interessant, en dos llibres acabat de publicar, un d'ells en concret és Vertigen, i a més ha estat exportant a Catalunya en estos dies, que no sabia si podia estar. Endavant. Bueno, jo no diria exportació, però bueno. No, de fet, era una de les qüestions que avui hem anat tractant també amb alguna gent del món del llibre, de dir, com us ho heu fet per a estar al Sant Jordi i que la cosa anara bé, la veritat és que va anar molt bé. Però una de les qüestions és creure quin és el teu mercat, saber quin és el teu mercat i pensar que el teu mercat és el valencià, però també és el de Catalunya i també és el de les Illes, en el nostre cas. I tindre-ho molt clar i actuar en totes les conseqüències i en tots els jocs, en fi, ser conseqüents amb això. Bé, tanqui aquest xicot de parèntesi perquè tenim molt poc de temps i si no jo també tendeixo a enrotllar-me molt. S'han dit paraules molt grosses, i alguna molt grossa, de fet, en la taula, però jo em quedé en algunes de les paraules o de les expressions positives que s'han dit. S'ha parlat de sinergies, d'unió, també s'ha parlat de desunió, de complicitats i de renovació. Bé, de tot això que ha parlat, sobretot Eva, al principi, traslladant totes aquestes qüestions al País Valencià, ens fa falta molt de tot això, ens fa falta molt. De fet, ens fa falta una administració que també tire d'alguna manera del carro i no ens tire a sobre més pes del que ja tenim. Això no ho tenim, no contem en això, ja sabem a què atendre'ns també. Pensa que en el moment en què, és el nostre cas, el de Sembra Llibres, que quan crees un projecte nou ja comptes en que tot això no existeix i tampoc ho esperem. Ja ens agradaria que existira, òbviament, i volem i estarem en totes les reivindicacions que calga perquè hi hagi una administració pública que doni suport a l'edició en valencià al País Valencià, que és una cosa que pareix absurda reivindicar-la, però encara estem en aquest punt. Però dit això, també penso que en la paraula crisi, que quan s'aplica al món del llibre es parla en plural perquè hi ha la crisi econòmica, n'hi ha la crisi de paradigma, n'hi ha la crisi... Jo crec que moltes vegades també n'hi ha una crisi d'idees, una crisi de renovació d'aquestes idees, que és una de les expressions que s'ha utilitzat abans. Jo crec que sobretot al País Valencià tenim una crisi, i me refereix especialment a l'edició en valencià, una crisi de lectors perenne que arrosseguem de fa molt de temps i que d'alguna manera hem de treballar, hem de posar-nos molt les piles amb els pocs instruments que tenim i un d'ells és la nostra imaginació, que això de moment encara no ens ho lleva ningú i no costa massa diners, hem de treballar per augmentar aquest índex de lectors, perquè ens trobem els editors valencians remenant un poc la mateixa aigua
i aquesta aigua cada vegada és més escassa, no? de tant de moure-la, i també menys clara, no? perquè hi ha més competència i els lectors continuen sent els mateixos, si no menys, no? perquè ara hi ha tot allò de la socialització dels llibres que també afecta molt als editors. Avui en un article que escriu Carles Fenollosa en El País parlava d'això de l'aigua i deia que calia canviar l'aigua de la peixera. A mi m'agrada molt aquesta expressió perquè pense que és el que ens cal, no? Ens cal renovar, però renovar en el sentit de sumar, és a dir, reinventar-nos d'alguna manera. Fem en el sector editorial valencià, es fan coses molt bones, però potser en molts casos no tenen la projecció que mereixen i que necessitem que tinguen. Aleshores hem de treballar molt, ser un poc autocrítics també els editors en la part que ens toca, de veure en què fallem en aquest àmbit. És a dir, fem bons llibres, però ens costa arribar al públic perquè no existeix aquest públic, aquest públic no prescriptiu no existeix. Per tant, hem de treballar en l'apartat de la promoció per connectar precisament amb aquests lectors i, com apuntava abans Eva, és treballar un poc amb comunitats de lectors. És a dir, això també que és una expressió així com molt tècnica, però que és bàsicament, publiques uns llibres adreçats a un tipus de públic concret i n'hi ha que fer arribar aquests llibres, n'hi ha que fer, el primer és, òbviament, fer els llibres i fer-los bé, però també fer saber a aquest públic al que tu t'adreces que tens aquests llibres. I per això el pas previ és saber a quin públic t'adreces. No tots els llibres són per a tot el món, els llibres han d'anar destinats a un públic essencialment i a partir d'ahir podem intentar arribar a un públic més ampli. Jo penso que la crisi o aquestes crisis també ens reporten oportunitats, veure la crisi com una oportunitat. Una oportunitat, sé que és dur per a tots els que estem patint aquesta crisi, però també és una oportunitat per reinventar-nos, per pensar d'una altra manera i acarar-la amb el poquet optimisme que siguem capaços de tindre i traslladar això. Jo crec que quan fas uns llibres que et creus, en els quals has estat treballant molt de temps, que sents passió per aquests llibres, que tens bons autors, que tens bons textos, que els has treballat molt, això hem de ser capaços de transmetre-ho als llibreters, als prescriptors i als lectors. I sobretot el que hem de fer al País Valencià és guanyar visibilitat. Tenim una extraordinària literatura que és del tot invisible i això s'ha de treballar en molts àmbits diferents. D'una banda són els autors, els que també s'han de crear una marca personal, d'alguna manera han de treballar la promoció dels seus propis llibres, els editors, que hem d'usar totes les eines que tenim al nostre abast i cada vegada en tenim menys perquè ja no tenim teles, tampoc l'hem tingut mai, tot siga dit, per a la promoció del llibre en valencià, però tenim la xarxa i tenim les xarxes de persones, tenim la possibilitat de fer presentacions, la possibilitat d'eixir al carrer i anar porta per porta, com també apuntava Rafa, a vendre els nostres llibres. Hem de fer aquesta promoció també en els mitjans que tenim, mitjans de comunicació, em referís, que no són molts, i hem de treballar també un aspecte fonamental que és les llibreries, és a dir, hem de fer tot això i els llibres s'han de poder trobar en unes llibreries que d'altra banda han d'existir, perquè també ens passa que van tancant llibreries i això òbviament és molt negatiu. Però en aquelles que existeixen, pel que fa al llibre en valencià, el llibre en valencià té una presència bastant testimonial i això en alguns casos ja és dir molt, és a dir, que de vegades ni estan o ni estan visibles els llibres i hem de lluitar perquè aquests llibres realment estiguen visibles. Jo no estic d'acord amb una cosa que ha dit Rafa, en diverses, però en una concret que ara recorde, que és en la que els lectors han d'anar a buscar el teu llibre. L'han de buscar, òbviament, i si els fem saber ja el buscaran, però els nostres llibres s'han de trobar en tots els llocs, perquè jo no renuncio a que els meus llibres estiguen en la FNAC, ni en el Corte Inglés, ni en la Casa del Llibre, no renuncio a això perquè crec que els meus llibres mereixen estar allí. I molts llibres que es publiquen al País Valencià, i encara que siguin de temes molt específics, vull dir, aquests llibres han d'estar també en aquests llocs i hem de lluitar perquè estiguen també en la papereria i han d'estar en les llibreries de barri. Bé, només preguntar una última cosa per el tema del canvi del paradigma digital, vull dir que tampoc no tot s'ha de referir al llibre en format paper o en format digital, que això, en fi, ho tenim, sé que és un tema molt mediàtic i del qual se parla molt, però el canvi de paradigma, és que abans es deien canvi de xip, jo encara estic en el canvi de xip, el canvi de xip no és només que el llibre estigui en paper i en digital, sinó també aquest canvi que afecta des de fa molt de temps al món del llibre, al món de l'edició, que és el canvi
en digital de tots els processos del llibre, tant del procés de producció, el procés d'impressió, en la impressió sota demanda o la impressió que avui dia podem imprimir 40 exemplars d'un llibre o 50 exemplars d'un llibre a un cost no massa elevat, i també en tot el que es refereix en l'àmbit digital a la promoció a través de les xarxes socials, de blogs, de webs, tot això. En fi, tot això també ha canviat molt, però moltíssim, el món de l'edició, i per tant també ara ens podem permetre publicar determinats llibres que abans necessitàvem fer-ne 2.000 i ara en podem fer 500 i pot ser rendible o com a mínim no perdem diners, que quasi és el que aspirem els editors, a no perdre diners. Moltes gràcies, Joan Carles. Bé, a continuació, estava també Laia Climent, no sé què ha passat, perquè havia confirmat que podia vindre. Suposo que té algun... Això de la fira és complicat. Bé, té la paraula ara David Cases. David Cases és president del Gremi de Llibrers. Val. Bueno, és que pensava que anava a intervenir després, però bueno. Le donem la paraula a Antonio Suar des del punt de vista de prescriptor. La necessitat, d'alguna manera que s'ha apuntat, de comunitat de llibres, que s'ha dit, la necessitat de com se coneix, no només la publicitat, sinó aquesta prescriptor, aquesta persona que te fa d'infomediador, que te fa i de més. Crec que aquest és el plantejament bàsic d'un vehicle de trobada que ens planteja librosensayo.com y per tant, Antonio, te es la palabra. Bueno, intentaré ser muy breve porque yo ya he hablado y hay compañeros que están aquí a la izquierda que seguro que tienen que decir cosas muy interesantes y simplemente por seguir el orden de la cadena yo hablaré como prescriptor, como recomendador y ya pasamos a los libreros, los bibliotecarios, a los periodistas y finalmente a los lectores. Dos ideas, y voy a intentar dar unos cuantos titulares muy rápido para ganar tiempo, dos tweets. La idea de los prescriptores, los nuevos recomendadores del libro, yo lo he titulado un libro como el título de un libro que me gusta mucho, que se llama Here Comes Everybody. Ahora aquí viene todo el mundo. Yo estoy más en la línea de Joan Carles, una línea innovadora, por eso tenemos una página web, intentamos ofrecer recursos y la idea es que igual que todo el mundo puede ser autor, como decía Silvia, porque se puede autopublicar, que no es lo mismo que autoeditar, todo el mundo puede ser prescriptor, todo el mundo podemos hacer reseñas ahora, no necesitamos controlar Babelia ni necesitamos la imprenta. Esta sería la primera idea. Entonces la tecnología nos permite que todos seamos prescriptores. En este sentido, y ahora me corregirán los amigos periodistas si me equivoco, creo que el periodismo tradicional está perdiendo fuelle en este sentido porque ya no tenemos a los prescriptores clásicos que controlaban la prescripción de libros, ya no leemos siempre al mismo reseñista de Babelia, ya no leemos a los 4 suplementos culturales del ABC o del Mundo, sino que ahora todo el mundo podemos prescribir. Esta sería un poco la idea. Por eso tenemos una paradoja, ¿no? Todo el mundo puede prescribir, pero los medios tradicionales ya no tienen la fuerza de prescripción que tenían antes, sino que ahora la prescripción se puede hacer mucho más boca a boca y hablamos de amigos recomendadores. Ahora no vamos al Babelia muchas veces, sino que vamos a redes sociales a ver aquellos lectores que leen lo mismo que nosotros que han leído. Y eso desde luego es una revolución en la prescripción. Esto es lo que intentamos hacer en parte en librosensayo.com. Somos nuevos prescriptores y no necesitamos la imprenta, no necesitamos la distribución del país para poder prescribir. Y dos ideas más y ya termino. Esta paradoja viene por el desorden digital. De nuevo lo digital lo cambia todo, a mi modo de ver. Y lo digital, como nos dijo Anaclet Pons en la última charla, por cierto, la librería Bibliocafé, que ha cerrado. Nosotros hicimos la charla de la librería Bibliocafé y a las 2 semanas cerró. Por tanto, esto también nos habla del problema que tenemos en el sector del libro y ahora nos comentará David algo sobre los cierres de librerías. Entonces, tenemos la paradoja, ¿no? Nuevos prescriptores, los prescriptores antiguos han perdido su poder y tienen que reinventarse. Y por tanto, todos los referentes que ordenaban la información, ya sean los libreros, ya sean los bibliotecarios, están en crisis también. Y la idea es que, y en esto recojo lo que ha comentado Joan Carles y Rafa, el sector del libro tiene que unirse porque hay nuevos prescriptores. Y los nuevos prescriptores son Google, Amazon, Apple, Facebook, Twitter. Y estos nuevos prescriptores son muy potentes. Y si no aprendemos de ellos, y esta es la idea de librosensayo.com, ser un foro innovador, si no aprendemos de ellos, la estructura, nuestras cadenas de valor, nuestras editoriales, nuestra cultura va a perder mucho porque perderemos el tren digital. Por tanto, ya para acabar, tenemos que aprender de ellos lo que hacen bien
para poder seguir manteniendo nuestras empresas y que nuestra sociedad siga leyendo los contenidos que nosotros mismos generamos. Y por tanto nuestros jóvenes sean educados en nuestros propios valores y dominemos nuestra cultura. Una anécdota para terminar. Yo soy de un pueblo de Crevillente, en la provincia de Alicante, y fui en un barrio en el que yo vivo, había una pareja hablando con un señor que tenía un restaurante en la acera del frente. Y le preguntó, oye, ¿qué tienes de menú para mañana? Y le dijo, estaban justo aquí, el restaurante aquí, le dijo, pues no me acuerdo, míralo en Facebook. Justo en la acera de enfrente. Por tanto, las relaciones entre vecinos que viven de puerta a puerta están siendo mediadas por una multinacional americana. Y esto también pasa en el mundo del libro. Y el mundo del libro es muy importante porque lo que leemos y quién elige lo que leemos marca mucho lo que pensamos. Moltes gràcies, Antonio. A continuació, David Cases. David Cases és el nou president, ja porta un any, però el nou president del Gremi de Llibrers de València. La seva responsabilitat com a gremi és organitzar la pròpia fira, és a dir, que 49 edicions de fira, la qual cosa ja és molt important. I dir-vos també que a Espanya, no sé ara si hem donat les dades valencianes, a Espanya, segons l'últim cens del mapa realitzat per Segal, la Confederació de Llibreries i d'Associacions del Llibre, hi ha 4.336 llibreries independents, o hi havien, però són dades de l'últim quatrimestre del 2013, dir que és la xarxa més extensa que n'hi ha a nivell d'Europa en quant a comparació de països, és a dir, que és una potència important, i unes llibreries que sempre han jugat un paper de mediació, un paper de prescriptor en moltes ocasions, i que s'estan reinventant constantment, adaptant nous espais de trobada, inclús les fórmules de prendre un vi, que ajuda a financiar també, i altres vies, però cal també com aquest paper que té que veure les llibreries i les biblioteques també moltes vegades de fer que, per lo que seria, que cada ciutadà o ciutadana pugui trobar el seu llibre, o que cada llibre trobi el seu ciutadà o ciutadana, i aquest tema d'acostar davant d'una crisi econòmica general, però que afecta, les xifres són de, en 2 anys ha baixat les vendes en les llibreries el 26,6%, i en l'últim any, l'últim dades que n'hi ha de l'últim trimestre, en un any ha baixat les xifres en un 16% i un 20% del número d'exemplars en les llibreries, la qual cosa és complicat. I damunt apareixen noves amenaces, com per exemple el llibre de text i tot el que suposa un enriquiment. I ja no parle sobre de la bronca entre si el llibre se reutilitza o no, sinó inclús parle d'algo tan nou com és el punt neutre que parlen els fabricants de material digital, que ja no passaria per a res per les llibreries. Dic això, i David, que és un gran expert, a més, la seva llibreria La Traca, per alguns de vosaltres conegueu, endavant. Moltes gràcies, bona vesprada. Bueno, lo primer que m'agradaria dir, perquè això de les xifres m'areja molt, no? Però bueno, no sé si s'escolta. ¿Escolta? ¿No s'escolta? Els llibres no mos fan cas als llibres. Si mos feren més cas. Lo primer de tot que m'agradaria dir és que en este país no se llig. El primer problema que tenim és que no se llig en este país, en Espanya, i en Espanya no se llig. És el segon país d'Europa que menys llig. És el primer problema que tenim. Com se resol això? Doncs bueno, ara ho parlarem. El segon problema que té el llibreter, el meu punt de vista és el del llibreter, és que en Espanya s'edita massa. Moltes coses són molt bones, altres no tant, però s'edita massa per a lo que se ven, ja que no se llig. Això què vol dir? Que el llibreter té un excés de faena que no pot abarcar. Per a què editar molt si no se llig? Pregunto jo. El segon país d'Europa que menys llig, el segon país d'Europa que més edita. Hi ha una burbuja ahí que esclatarà. Tenim un tercer problema, i és que l'administració no recolza el llibre en aquest país. Si no se llig, l'administració es té que fer càrrec. Per què? Pues perquè la lectura és la base de l'educació. I per tant, si no llegim,
som un país pobre en molts sentits. Sí, els bibliotecaris ho tenen, crec que també molt clar. Tenim més problemes, per exemple, la pirateria ara en el tema del e-book. Les llibreries són, diu la llei del llibre, un punt de difusió cultural, a més. I, a més, som l'últim venedor, el que hauria de vendre els llibres. El 50% dels llibres en aquest país no se venen a llibreries. Si aquests llibres es veneren a llibreries, segurament hi hauria moltes més llibreries que són a la seva vegada punt de difusió cultural. Una llibreria és un lloc on es venen llibres i es fan moltes més coses. Entre altres, aquesta superfesta que tenim així, que la fem els llibreters. Organitzem els llibreters en col·laboració, per supost, de moltíssima gent. Ho tenim prou clar, són aquestes 3 o 4 coses les que tenim que resoldre. Una, llegir més. Si llegim més, s'acaben els problemes que estem així plantejant. És que no se llig en aquest país, és que l'administració no ens fa cas. Necessitem un pla de foment de la lectura urgent. Això és una cosa que no costa molts diners d'organitzar. Un pla de foment que faci que els xiquets llisquen més, que estiguen més preparats. Tenim una crisi molt potent i la lectura ajuda sense cap dubte a eixir de la crisi. Però hi ha que invertir en editorials, en llibreries, fins i tot diria, això ha passat en altres països com França, per exemple, que és model. En un moment donat se va invertir en llibreries. Per què? Perquè, entre altres coses, invertir en una llibreria és cada euro que s'inverteix en una llibreria genera 3 al voltant del seu barri o poble. És a dir, que a més generem diners. A més de, d'alguna manera, educar, estem generant riquesa també econòmica, ja que sembla que avui en dia només es pot parlar que de diners. Però, clar, les llibreries no desapareixeran així com així. Hi ha moltes i estem en perill, igual que les editorials, però hi ha que protegir tota la xarxa. I això jo crec que és responsabilitat de l'administració, del govern. La cultura no és una broma. Un país sense cultura és un país que se mor. El nostre país d'alguna manera s'està morint en aquest sentit, perquè la cultura està molt tocada. Encara que és de veres que, com podem veure així a la Fira del Llibre, la gent està amb moltes ganes de fer moltes coses, activitats de tot tipus, editorials fins i tot noves com sempre, que és un plaer tindre així. I per tant, el llibre no morirà així com així, ni tan se vol el llibre, a fer com denaven molts. No sé què més dir-vos, però 3 coses, repassar-les clarament, que no se llig, que s'edita molt, per a lo poc que se llig, i que l'administració se té que fer càrrec d'aquest problema ja amb un pla de foment de la lectura per a eixir d'aquest índex de lectura tan patètic que tenim i poder crear una societat més culta, que serà més productiva, ja que, torne a dir, sempre parlem al final de diners, sembla, en la crisi, serà una societat més llegida, més culta i més productiva. Gràcies. Gràcies, David. I a més, doble esforç d'avui dia d'inauguració i estar així amb nosaltres. Sempre, encara que m'imagino que quan se talla la cinta se respira una miqueta, no? Fins que pleguen les ajudes que sempre tarden. Bé, a continuació té la paraula José Antonio Martínez. Ell és vicepresident del Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes. És expert també com a tècnic en la Cambra de Comerç en Castelló i també des del punt de vista de les biblioteques, els documentalistes, la problemàtica del llibre, del món del llibre és molt interessant, inclús en algunes ocasions plantegen aspectes com el debat que se farà en la Fira del Llibre també, el qual suposa que farà referència al problema que n'hi ha en el llibre digital i la impossibilitat de prestar
el llibre digital en les pròpies biblioteques. Per tant, com a ciutadans també tenim un problema respecte a aquesta situació. Les biblioteques clarament han sigut un lloc d'agitació cultural, de trobada cultural, de dinamització i d'acostar el llibre entre el ciutadà i l'usuari i, per tant, també entre tots. Per tant, a veure, aquest nou paper que també requereix a vegades i que jo crec que és molt adequat que els documentalistes també estiguen treballant junts amb els bibliotecaris, perquè a vegades en aquesta societat com a usuaris ens fa falta a vegades aquesta orientació documentalista no sols del llibre, sinó com accedir, i per tant, Antonio, tens la paraula, no m'enrotllo més. Moltes gràcies, organització. Moltes gràcies a l'organització per comptar les biblioteques com a part de la cadena, que sempre a vegades se mos oblida que compleix una funció moltes vegades no tan visible, però de prescriptors i de formadors. Com tot el món, estem en una crisi igualment i òbviament donen unes xifres de quins moments de crisi estan les biblioteques públiques, que són les que ens afecten a tots, perquè paguem de tots i haurien d'obtindre un benefici cultural, que això també és benefici, i benefici econòmic al fi, i moltes vegades només se pensa en el benefici immediat. Me ve molt bé un article que acaba d'eixir en la revista professional de la informació que parla de les xifres consolidades que són de l'any 2012. L'estadística sempre va un poc retardat, però si fa o no fa són extrapolables avui en dia. Les dades són molt òbvies. La despesa d'adquisicions s'ha reduït un 35,9% entre 2008 i 2012. L'ocupació ha disminuït en 594 empleats menys, el qual se retrocedeix a uns nivells de l'any 2002, però precisament perquè està en temps de crisi la demanda dels serveis bibliotecaris no ha deixat de créixer, n'hi ha un interès. No obstant, els nivells de préstecs s'han estancat, degut a que moltes vegades a la desactualització de les col·leccions, ja que no n'hi ha diners per actualitzar-les, provoca una certa falta de demanda. Òbviament, sempre estan els clàssics, però una vegada llegits, el lector té una avidesa de llegir coses noves, de nous reptes, de descobrir noves coses. Un altre és el canvi d'hàbits de consum, no només a llibres, sinó a les altres coses que se presten a les biblioteques, que són llibres, discos, revistes. En aquest cas ha descendit la demanda. Però, en canvi, el préstec de llibres se manté als mateixos nivells que 2010. Un altre problema és que encara no s'ha incorporat el préstec de llibres electrònics en general a les biblioteques públiques, excepte algunes extensions molt loables. Precisament, com comentava José Ignacio, divendres de la setmana que ve, 2 de maig, tenim així una taula rodona en la qual es posarà la campanya de l'incident electrònic que s'està duent a nivell europeu per l'associació EBLIDA, que és la Federació Europea d'Associacions de Bibliotecaris, Biblioteques, Informació i Documentació. I el que demanem és un marc europeu de propietat intel·lectual que deixi a les clares quina part ha de rebre els autors i quin paper poden exercir les biblioteques com a prescriptors, com a prestataris d'aquest llibre i com a promocionadors d'aquests llibres. Cosa que avui en dia la llei de propietat intel·lectual, l'esborrany que s'està preparant a l'estat espanyol, un poquet complicat i ens deixaria en una posició un poquet dubtosa. A la Comunitat Valenciana les xifres serien extrapolables, però podem afegir unes coses de collita particular, com per exemple biblioteques sense llibres que tots coneixem per l'empresa, o una manca de xarxa de biblioteques escolars importants, molt importants. Ahí estan perdent el futur. També tenim que l'any passat la desaparició definitiva del mòdul de biblioteconomia de FP, que mai se va convertir en un cicle formatiu. N'hi havia una voluntat per part de l'administració de professionalitzar a l'auxiliar administratiu, no només al bibliotecari, sinó a les persones que atenen primerament en el nostre aula. Una altra cosa que tenim són les subcontrates de personal no professional de les biblioteques municipals. S'ha arribat el cas, nosaltres hem tingut que lidiar amb aquestes coses des de les bibliotecàries, que s'ha contractat inclús a guàrdies de seguretat
com a bibliotecaris, per exercir les funcions de bibliotecaris. No només això, en altres casos directament s'ha substituït els professionals per voluntaris. En fi, molt loable la qüestió dels voluntaris, però els voluntaris ajuden, no substitueixen. Mai poden substituir. Una altra cosa que tenim és la conversió de les biblioteques en sales d'estudi, que és una cosa que als municipis sempre li donen molta popularitat. Inclús obrir 24 hores quan hi ha exàmens, coses d'aquestes, però potser no seria la funció de la biblioteca. O sí seria una funció, però afegida, no la principal. Però bueno, dona popularitat, dona vots i estem en el que estem. Un altre, tornant al tema de subcontrates, serien subcontrates són les empreses que se queden tot el lot. Se queden la biblioteca i la gestió. En la qual cosa, directament, no és que ja substitueixen, sinó que contraten a la gent, li paguen molt menys, unes quantitats que arriben al ridícul, però, a més, la col·lecció, la suposada col·lecció de llibres, se fa sense cap criteri. Bueno, sí, el criteri econòmic. Si m'han dit que tinc que guanyar que l'administració me pagui tant, jo he de tenir un marge de benefici i haig de comprar llibres. On els compre? Doncs els llibres de restes d'edicions i aquests que desapareixen dels quioscos i apareixen en llibreries de Lance, de, digamos, poca estafa. Tot això unit amb les retallades que en el cas de biblioteques, al cap de la fi, són retallades en educació, cultura, oci, accés a la informació, que se tradueix a acomiadaments, horaris, limitació de serveis bàsics. I encara hem de donar gràcies que no ha passat com a Múrcia. A Múrcia, gran part de la xarxa se va subcontratar a una empresa privada que l'any va fer fallida i encara estan remuntant a base d'esforç dels propis bibliotecaris i no sé què acabarà la cosa. El rol de les biblioteques en aquesta conjuntura és molt clar. Les biblioteques públiques no són una despesa, sinó una inversió. Ajuden les persones a formar-se, a adquirir hàbits de lectura, és a dir, lectors, i per tant, futurs compradors de llibres, cosa que en principi haurien d'agrair les editorials. Moltes agraeixen. Les grans editorials pareixen que viuen alienes a lo que és la realitat i només veuen el benefici immediat. Per aquests serveis no cobrem res i no sempre se'ls agraïm. El rol, a mi me van proposar els nous rols dels bibliotecaris, però realment no són nous rols. Els rols de bibliotecari són els de sempre. El que ha canviat són les formes, els mitjans, i això és una cosa que tenen clar els bibliotecaris professionals. Sempre tenim la imatge del bibliotecari que demana callar, que té molt tu nombre, molt, diguéssim, carta. No és la realitat. Els professionals ixen en el grau de formació molt tecnificat, ja obert a les noves tecnologies i sempre a l'avantguarda i buscant noves maneres d'arribar al lector. Perquè, malgrat aquesta situació, els professionals en vocació, que són la majoria, no ens allunyem, trauen temps inclús del seu temps lliure per posar en marxa campanyes de lectura, club de lectors, contacontes i també desenvolupen serveis 2.0, xarxes socials, webs interactives, grups de recomanació, etc. Tot a cost generalment zero, tret de loables iniciatives en certs ajuntaments. Però quasi tot, com hem dit, tret del seu temps lliure. Per aconseguir que l'usuari, que no client, tingui un servei de qualitat adaptat a les seves necessitats i inquietuds i que participen activament. Allò que ara que els models marketingers diuen engagement, cosa que les biblioteques ho sabien de sempre. Si no tens una certa relació amb el lector, no funcionen, no serveix. Les biblioteques funcionen perquè les fan usar els lectors. Si no, són dignes pèrdues. En aquesta conjuntura, la simbiosi entre tecnologia i l'actitud és fonamental. Els professionals bibliotecaris ho tenim molt clar. Per els cometes de trànsit a un escenari d'informació biblioteca i lectura a paper, que seria tradicional, cap a un altre d'informació xarxa i lectura a pantalla. Les noves formes de lectures van per ahí. No substituiran, complementaran, i cada un triarà allò que més li convingui segons el tipus de lectura que estigui fent, sigui més tècnica, més de dir, més literària o la que sigui. La biblioteca, en aquest cas,
En esta coyuntura, en este canvi de paradigma, pot jugar un paper molt important com a model a seguir. Respecte a la relació personal de tecnologies professionals, podem ajudar a evitar l'exclusió social i tecnològica, fomentar l'ús crític de la tecnologia per possibilitar el sorgiment de ciutadans amb criteri, davant les noves formes de lectura i escriptura i de relació social. I com bé deia John Carles, més que una crisi, a més de la crisi estem en un canvi de paradigma, que s'ha d'aprofitar. Si no aprofitem nosaltres, algú altre ho farà i ben segur que el que tenim de parat no ens agradarà gens ni miqueta. Gràcies, José Antonio. Bueno, a continuació, que tenia que ver, no estava clar on situar-lo, a Jaime Millás en concret, perquè Jaime Millás és soci de SICOM, però ell és periodista, ha sigut director de Ràdio Cadena, però venia sobretot com a escriptor i, per tant, escriptor de distints tipus de materials, des d'aspectes de viatges i turisme que molts hem gaudit del nostre país gràcies a ell, a també novel·la, investigació, etc. I com a persona que reflexiona també conjuntament en ASICOM, també pot tindre aquesta visió de com a usuaris i, per altra banda, com a escriptor també. Per tant, tens la paraula, Jaime. Sí, yo voy a intentar ser breve porque ya llevamos muchas intervenciones y así poder facilitar el debate con las personas que estáis asistiendo a esta conversación abierta. Yo soy un poco de los que piensan que al libro no hay que liberarlo, sino más bien hay que conservarlo del mismo modo que hay que conservar la prensa diaria y los semanarios habituales que hemos tenido durante muchos años. Porque la era digital simplemente acaba de comenzar y para liberar el libro tradicional y la prensa tradicional, pues yo creo que son esfuerzos mejor dedicarlos al texto digital y a unos nuevos medios de información que todavía posiblemente hay que inventar. La situación creo que es otra actualmente. La era digital ha creado otros soportes absolutamente diferentes, condicionados por otras normas y por otra cultura, una cultura tecnológica que los autores en gran medida desconocemos y que durante muchos años va a seguir conviviendo con lo que son periódicos tradicionales, libros tradicionales, y pienso y deseo que esto sea durante un largo tiempo. Los contenidos que hasta ayer mismo leíamos en formato libro, ahora evidentemente se pueden empezar ya a conocer a través de otros formatos, insertados en otro tipo de discursos, con otras jerarquías comunicativas, a través de lo que yo llamo texto digital y no libro digital. Y por eso yo creo que es mejor, para hablar de una manera apropiada, hablar de libros y hablar de textos digitales, ¿no? En cualquier caso, el libro es un objeto de cultura, de creación y de difusión cultural que en los momentos actuales está sometido a unos cambios drásticos de los cuales yo creo que no se va a recuperar, pero tampoco importa, porque la cultura puede funcionar, y la cultura de creación puede funcionar a través de muchísimos canales. Esas adaptaciones del libro actual son evidentemente la reducción de las tiradas. Cada libro, excepto lo que son libros cabecera de éxito, tienen cada vez tiradas más reducidas. El ciclo de su vida comercial también cada vez es más corto y además el libro yo creo que cada vez va a ser más un soporte adecuado para difundir determinados contenidos culturales, pero no todos, ¿no? Porque me parece que otros contenidos que actualmente van en formato libro deben volar hacia el texto virtual. Por ejemplo, una especialidad que yo he trabajado mucho años atrás, como la de viajes y turismo, yo creo que evidentemente libros de viajes y turismo están ya volando directamente hacia los soportes digitales y lo cual me parece que es así de idóneo. Imagino que en ese futuro, pues a lo mejor los contenidos de libros de gastronomía o libros de ciencias naturales. No imagino, por ejemplo, que el mundo de la narrativa se traslade al libro del texto virtual. Yo, como creador y como lector de novelas, no me lo imagino en texto virtual. Yo creo que la era digital no ha comenzado para revolucionar, como digo, el mundo del libro, sino más bien para crear un mundo paralelo al mundo de las editoriales y al mundo de las editoriales también que gestionan periódicos. Porque los parámetros técnicos nuevos que se han creado son tan diferentes que son objetos absolutamente distintos. A mí me parece que en ese cambio, en esa readaptación de lo que sería el mundo de los contenidos que actualmente estaban en libros y que en el futuro también van a estar en textos digitales, corresponde sobre todo al mundo de las editoriales, a los editores, que son los empresarios en definitiva.
los creadores somos personas que trabajan para las editoriales, los periodistas somos personas que trabajamos para las editoriales. Yo creo que el gran esfuerzo de cambio de rumbo y de dar contenidos a todo ese nuevo mundo tecnológico de soportes que se ha creado ahora y que solamente estamos empezando a utilizar, la orientación de todo esto y cómo permitir que los trabajadores de la cultura entremos en ese mundo corresponde básicamente a la responsabilidad de los editores. Es que, por ejemplo, para mí lo que actualmente se llama libro digital, pienso que no es tal libro digital. El que yo pueda leer en una tablet un libro de García Márquez no es un libro digital. Estoy leyendo un libro en otros soportes, afortunadamente, que me permiten leerlo donde quiera, como quiera y tumbado de pie o como yo desee. En ese sentido, también en esta nueva era, evidentemente, el libro se favorece de nuevas cadenas de distribución y de venta, que está muy bien, pero porque un libro se venda a través de Internet no quiere decir que sea un libro digital, ¿no? Porque para mí el libro digital obliga, y en eso, evidentemente, los autores tenemos que reconvertirnos. Y yo, personalmente, como creador, autor, no sé si me voy a convertir en el futuro. El libro digital es aquel que utiliza texto, utiliza imágenes, utiliza vídeos, utiliza sonidos y utiliza la interactividad del propio lector. Quien sea capaz de escribir una novela integrando todos estos elementos, quiere decir que está ya viviendo plenamente su función de creador de cultura en la nueva era digital. Yo no sé si actualmente existen autores con ese rango, imagino que sí. En el futuro imagino que habrá más. Mientras tanto, los que somos autores de libros tradicionales, pues nos mantenemos en un mundo que ya es un mundo que coexiste de manera residual con el mundo de Internet, pero bueno, en el mundo de la comunicación y de la cultura han coexistido muchas formas durante muchos siglos. El hecho de que en las bibliotecas ahora haya soportes digitales no significa que desaparezcan los libros o que desaparezcan los códices o que desaparezcan otros soportes de lectura que se escribían de manera amanuense, ¿no? Entonces, no seamos tan radicales en el sentido de que lo viejo desaparece, no, porque evidentemente el futuro no es del libro, entendido como lo hemos entendido hasta ahora. El futuro es del texto digital y de unas nuevas técnicas que hay que aprender a gestionar desde el punto de vista de negocio por parte de las editoriales, por parte de vista de los autores, para poder transmitir los contenidos que hemos transmitido hasta ahora de una manera en otros soportes y aprenderlo al que vende, al distribuidor, al librero, pues la misma readaptación va a tener que tener. Entonces, yo tampoco quiero ser no catastrofista, sino excesivamente realista, pero yo creo que tienen que cambiar las editoriales, tienen que cambiar los libreros, tiene que cambiar el mundo de la librería, tiene que cambiar el mundo del creador. Pero la responsabilidad básicamente tiene que generar esos objetos porque ahora ya el texto digital tampoco es un objeto, pero en fin, los que creaban antes el libro y los que ahora van a trabajar en nuevos contenidos, yo creo que la responsabilidad como administradores de un negocio, de una industria, les corresponde básicamente a ellos y luego los demás tenemos que ir adaptándonos, ¿no? Y bueno, también en cuanto a la convivencia de varias maneras de comunicación o del mundo editorial, pues yo recordaría, por ejemplo, cuando salió la televisión se dijo que la radio iba a desaparecer. Pues la radio no ha desaparecido, convive perfectamente con la televisión. Cuando ahora las redes sociales ha dicho para desaparecer la radio, porque claro, las redes sociales es información en directo, en tiempo real. Bueno, pues ahora están conviviendo las redes sociales con la radio. Y yo pienso que el libro va a convivir con los textos digitales, pero no va a tener nunca el espacio que ha ocupado hasta hace muy poco, y que el espacio que tendrá en el futuro será mucho menor. Imagino que quien ocupará el mayor espacio de comunicación cultural será el texto digital, y bueno, y los que son entidades o profesiones que intervienen en esa cadena de difusión, desde la creación hasta la compra, pues todos nos iremos adaptando, me imagino, y si no, pues bueno, unos viviremos en un mundo residual como el del libro y otros vivirán en el mundo de gran esplendor como el texto digital. Pero en cualquier caso, el texto digital yo creo que es una alternativa que solamente acaba de empezar y que igual que la imprenta ha ocupado 2 o 3 siglos, el texto digital ocupará pues 2 o 3 siglos también. Moltes gràcies, Jaime.
A continuació té la paraula Juan Antonio Gabaldón, que és soci de SICOM, membre també del Consell de Gestió, però sobretot ve en qualitat d'usuari i com a usuari actiu, fundador i actualment vicepresident de l'Associació d'Amics de la Biblioteca Pública de València, la coneguda a vegades per l'Hospital, i per tant com una gent activa que treballa constantment a la pròpia biblioteca. Sí, bueno, muchas gracias. Bueno, estoy en el doble papel de lector y de amigo de la biblioteca. Estoy de acuerdo con casi todas las cosas que se han dicho. Es más, habéis dicho que hay pocos lectores, pero yo diría otra cosa. O sea, en este país se compran pocos libros, pero se lee todavía menos. Sí, la venta de bestsellers, pues se venden muchos, pero luego a ver quién lee el panfleto de la Belén Esteban. Cada vez se lee mucha más, que se lee muy poco. Estamos también de acuerdo con el tema de las librerías, están desapareciendo. Las librerías son muy importantes, sobre todo en los pequeños pueblos, en los barrios, porque son un centro de animación cultural, son los prescriptores, el librero toda la vida es el que te aconseja, el que te orienta, no es el empleado de una gran superficie que tiene los libros porque están en un estante y no sabe lo que tiene. Todo eso, ya digo, está haciendo, pues, digamos, mucho daño. Desde la Asociación de Amigos de la Biblioteca luchamos mucho por la animación a la lectura. Una de las cosas importantes que hacemos es la educación lectora a través de los talleres de lectura. También acercamos al autor, al lector, a través de representaciones de libros. También buscamos dinamizar, por ejemplo, con la actividad que llamamos de la letra a la imagen, donde se lee una novela y se ve la película basada en esto. Por ejemplo, yo recuerdo cuando El Gato Pardo, pues la magnífica, digamos, que incitó a mucha gente pues, a leer ese tipo de historia. Yo creo que el problema es que tenemos que crear lectores, pero lectores adictos. Como hay adictos a la droga, pues tiene que haber adictos a la lectura. Eso es muy difícil. Hay dos formas o hay dos ámbitos. Uno sería en la escuela. Hoy por hoy yo creo que es muy difícil. Todos los intentos que se hacen desde la escuela o del instituto, de recomendar libros, que se compren libros y tal, yo no creo que están dando muy buenos resultados. La juventud hoy tiene muchas alternativas al libro, muchas más que en mi época. En mi época no teníamos ni televisión, entonces prácticamente el libro estaba sin rival. Hoy en día pues, están los móviles, está internet, están los tablets y es muy difícil. Y la otra forma es el adulto. Hay que reconquistar al adulto para la lectura. Ya yo creo que tienen mucho papel que hacer las bibliotecas por un lado y las librerías por otro. Yo creo que tenemos que crear una especie de simbiosis entre lectores y las bibliotecas y las librerías como centros culturales y de difusión. Moltes gràcies, Juan Antonio. A continuació té la paraula per acabar esta ronda i que esteu aguantant inclús, jo crec que és molt interessant el que esteu plantejant, Anna Carot. Anna Carot és periodista, és sòcia de SICOM, però ve en qualitat de consellera territorial de la ONCE, de Cultura i Esport, és periodista i què fa una dona invident en una fira del llibre. Clar, és una qüestió que alguna gent me dia. Clarament en aquesta pregunta és adverbial, que és la nova situació del llibre, el què, com, quan, com vull, en el moment que vull, és a dir, que està passant en tot el consum de productes culturals. Clarament, per exemple, hi ha tota una ciutadania de l'accessibilitat a la cultura i en aquest cas el món del llibre que en concret inclús plantegen noves formes de reflexió, de contemplar la diversitat i aquesta multiplicitat que inclús alguns de la taula estan dient que no són incompatibles sinó que són molt complementàries i distintes formes i per suposat tot el tema de l'audiollibre com una de les possibilitats d'actuació i com una de les possibles també vies en el sentit que un llibre, com m'ha agradat molt el que plantejava Jaime, un llibre és un llibre i pot ser electrònic, pot ser àudio, pot ser, però és el llibre, no? Bueno, res més, si tens la paraula Anna Carot, endavant i gràcies per vindre perquè sempre és complicat de plegar en esta ple de soroll i ple de la fira. Pues muchas gracias a todos por venir y muchas gracias José Ignacio por ponerme tantas flores en el pelo. Yo sí, bueno, podría comentaros alguna cosa como desde el punto de vista de periodista, pero sobre todo vengo aquí
pues para ofreceros el punto de vista del usuario, sobre todo desde el usuario con discapacidad visual y como consumidora de cultura, como consumidora de literatura. Las personas con discapacidad visual somos unas personas grandes consumidoras de literatura. También tenemos personas ciegas y con discapacidad visual que son grandes escritores. De hecho, hace 2 años se presentó aquí un libro de un compañero ciego que es muy buen escritor, y sobre todo, más que nada porque me gustaría reivindicar el derecho de las personas con discapacidad para acceder a la cultura, para acceder a la literatura. Poca cosa más me queda que decir de todo lo que habéis estado comentando aquí, sobre todo que estoy perfectamente de acuerdo en que no es incompatible el libro en papel con el libro digital. Simplemente las nuevas tecnologías, bueno, digo simplemente, pero la verdad es que ha sido un cambio brutal y un paso súper importante para nosotros. Las nuevas tecnologías han roto infinidad de barreras, aunque no todas, tengo que decir, pero han roto infinidad de barreras para que nosotros, personas con discapacidad visual, podamos acceder a la literatura, podamos acceder a la cultura. Queda mucho por hacer, por supuesto. No es incompatible un libro en braille que tengo aquí, como podéis ver encima de la mesa, con las nuevas tecnologías, el mundo digital que tengo aquí también encima de la mesa, que es un smartphone, un iPhone. Hoy en día el iPhone y el iPad es casi la única herramienta que tenemos, además, sobre todo, bueno, por supuesto, de Internet y de los ordenadores, para que podamos leer libros y disfrutarlos. Yo, como he dicho, soy una gran consumidora de literatura, devoro libros, pero los saboreo, no los devoro solamente. Y la verdad es que sí, los grandes clásicos los tenemos en braille, por supuesto, pero a mí me gusta también acceder a los libros que se acaban de publicar, las novedades, lo que yo quiero leer. Y hasta hace poco, y me atrevería a decir que todavía cuesta, pero hasta hace poco eso no se podía. Teníamos que pasar por la biblioteca digital de la ONCE y bueno, descargarnos el libro y ya está, pero la biblioteca digital de la ONCE no tiene ni comparación con ir a una tienda, coger el libro o todas estas posibilidades que ahora todo el mundo podéis alcanzar, ¿no? Es imposible tener una biblioteca en casa en braille, es imposible porque esto solamente es un volumen del libro de Rayuela. Si yo quiero leer la versión alternativa, entre comillas, de Rayuela, que es pues saltando capítulos, os podéis imaginar el espectáculo que es en casa rodeada de volúmenes. Ahora desde el capítulo tal, pues cojo el volumen no sé qué, que está en el capítulo, y así. Entonces, es maravilloso que las nuevas tecnologías nos hayan permitido pues disponer de la literatura y poder sentarnos en una cafetería a leer un libro con los auriculares, con una línea braille, si a lo mejor la voz no nos gusta, porque claro, todo esto se lee con voz. Entonces, también es maravilloso estar en el tren y como a lo mejor el compañero de al lado está leyendo un libro en papel, yo poder estar leyendo mi libro escuchándolo. Y además me lo puedo llevar en el bolso. Y eso os parecerá una estupidez, pero esto yo no me lo puedo llevar encima a todas partes, y esto sí. Entonces, a mí me gustaría, ya que estáis aquí muchos del sector del libro, ¿no? Pues comentaros que las personas con discapacidad ahora mismo somos un pequeño sector de este mercado, pero estamos ahí, somos un pequeño trocito de pastel, pero hay que comérselo. Nos tenéis que entender, nos tenéis que ayudar, porque libros a los que podamos acceder nosotros hay muy pocos, de la inmensidad de libros que los que podéis acceder todos vosotros. Ya no quiero comentar el tema de los audiolibros, porque audiolibros prácticamente no hay nada, y es una opción pues
muy buena, no solamente para las personas con discapacidad visual, sino para todos los usuarios que les apetezca en un momento dado escuchar un libro. Nosotros podemos leer los libros pues, con los dedos, podemos leer los libros viendo, aquellos que tienen un resto visual suficiente, y podemos leer los libros escuchándolos. Así que no nos olvidéis, porque estamos aquí, somos grandes consumidores de literatura, de cultura, y nos gusta también disfrutar de ella. Y nada más, muchas gracias y sobre todo gracias por escucharme. Moltes gràcies, Anna. Hem aplegat teòricament a l'hora que hem d'acabar i tancar, però el compromís serà que puguem fer una conversa i, per tant, Esteban, veig que tens ganes de parlar i, a més, algunes coses jo he après, per exemple, com Lecturalia va presentar ell a la persona que dinamitzava la comunitat de Lecturalia, que són noves vies, i tens la paraula. papel, pergamino, vitela, etcétera, manuscritas o impresas unidas por uno de sus lados y normalmente encuadernadas formando un solo volumen. Dice la definición genérica. Desde mi punto de vista, eso siempre será un libro, siempre existirá. Se venderá más, se venderá menos, pero siempre existirá. Hay una cosa también, todo el mundo hace hoy periodismo, simplemente porque tenemos un smartphone, hacemos una fotografía, la subimos a la nube e inmediatamente estamos poniendo una información. No, eso no es periodismo, es información. Cualquiera puede informar, pero no hace periodismo. El periodismo se hará siempre con periodistas, que requieren una serie de metodologías, que necesitan contrastar las fuentes, una serie de cosas. En el tema del libro, creo que tenemos básicamente dos problemas. Las redes sociales y todo lo que es el mundo digital no es enemigo del libro. Nos ayuda a viralizar los contenidos y la cultura de una forma diferente. Y hay que empezar a pensar algo. Y es que nuestros hijos, los niños que ahora tienen 7, 8, 10 años, nativos digitales, tienen como forma normal de pasar las páginas no en un papel, sino ya en el propio colegio en una tablet. Por lo tanto, algo está modificándose. Cuando ves una niña pequeña, 3, 4 años, que se va a una televisión y hace así y se cabrea porque no puede pasar la página, porque no sabe usar el mando a distancia, pues ya te está indicando algo de cuál es, de alguna manera, la focalización que tiene esta sociedad. Creo que siempre seguiremos teniendo libros, como siempre tenemos vinilos. Y han pasado el Blu-ray, ha pasado el CD, ha pasado el DVD, y siguen pasando soportes, pero siguen existiendo vinilos, y se están reproduciendo vinilos. Y existe gente que hace culto de ello, ¿no? ¿No será masivo? No lo sé. No lo sabemos nadie, seguramente no, porque la juventud está siendo educada de una forma diferente. Por lo tanto, mira, nosotros que trabajamos mucho en el sector... Nos han indicado que tenéis que abandonar la sala. Pues acabo. Nosotros vivimos en el mundo de las redes sociales y sin embargo organizamos un evento todos los meses de tipo offline para debatir justamente sobre literatura que trata del mundo online. Y lo hemos querido hacer no a través de elementos digitales, sino a través del mundo físico. Por lo tanto, hay algo ahí que siempre vamos a tener de la mano. Trabajemos ese tema bien, la educación, el amor, todas esas cosas. Gracias. Muchas gracias. Una última paraula de Francesc, que cregui que sigues breu perquè vostè pot tirar. Moltes gràcies. Bé, anem a veure, jo he fet en el test que estava escoltant-vos, estic d'acord en tot el que heu dit, però sí que tira a faltar, almenys en el lema de l'expressió que heu fet, alliberem el llibre de les cadenes, de la cadena a la xarxa de valor, renaixement de la indústria editorial, trobo a faltar el valor, o sigui, el contingut, la qualitat. El que he observat, i dins de la programació, n'hi ha, a perill d'alguna errada, n'hi ha 210 actes, 6 són d'autors particulars, que se suposa que s'han pagat la presentació o que han tingut una subvenció per a poder fer-se aquestes presentacions particulars. 69 actes són d'editorials, però que sols són 14 editorials les que han fet 69 actes,
82 actes són d'entitats, associacions, col·lectius, entitats públiques, la mateixa Fira del Llibre, 53 llibreries fan actes, però 53 actes de llibreries que són 11 llibreries, en total fan els 210 actes. N'hi ha 27 actes de música, curtmetratge, però no podem vendre música i curtmetratge en la fira. Són plantejaments que potser aquestes cadenes sí que hi ha que estudiar-les i hi ha que analitzar-les. I sobretot no he vist ninguna presentació de llibre electrònic, potser n'hi haurà alguna, se m'ha passat per damunt, però clar, quan plantegem tant de llibre electrònic, potser som una miqueta reals i ens adonem de la mesura i la quantitat. El que sí que estic molt preocupat és quan parleu de reinventar-se. Reinventar-se en el diccionari de la RAE no existeix i en el de la llengua catalana sí que existeix, però jo són capdavanters, però jo ho trobo absurd, o sigui, reinventar una cosa que està inventada és del gènere, jo crec que un poquet així, massa prim mirat i de mirar-se embellit. En el món, en la vida, és l'evolució. Tenim que evolucionar, des de Darwin estem evolucionant, tenim que adaptar-nos. O sigui, la clau és d'adaptar-se. I el que sigui, aquell que no ha pogut vindre o que per la seva entitat no l'ha pogut representar, 4 línies que haguera dut o que haguera llegit un respecte per a la gent que ho ha organitzat i a DICOM, que teniu tant d'interès i que us doneu aquesta plataforma de llibertat. I tenim que posar en valor que hi ha molta gent que ens ha administrat que està en imputacions. I mirem cap a un altre lloc. El sector, i n'hi ha un Consell Assessor del Llibre Oficial, som massa pactistes, traguem massa, som massa patxacontents. En seguida s'ho mirem i el que proposa un, enseguida n'hi ha 10 que estan en contra del que això que ha proposat i després veus que potser se fa aquest fòrum, tots tenim una fundació, varen demanar una cambra del llibre que n'hi ha en tota Espanya, n'hi ha 3, així no les tenim, o sigui, el sector té que estar unit, el que no pot ser és el sector que anem cada un per el nostre compte i això és fonamentalíssim, o sigui, no he sentit un cant a aquesta unió i sobretot a aquesta tolerància com els valors que tenen els nostres valors de llibres i que imperen els aspectes personals davant d'un sector que podem canviar la societat. Gràcies. Tenim que acabar així, dir-vos diverses cosetes. Primer agrair a tots, sobretot a la gent que heu fet l'esforç d'intentar concretar, dir-vos que a través de les xarxes socials, a través del Facebook que n'hi ha un esdeveniment creat, podrem intentar continuar interaccionant. Si voleu deixar, la gent de la taula la tenim censada, però la gent que heu assistit, si voleu deixar el vostre compte o a través del Facebook, perquè s'han quedat moltes coses en el tinter. A través del Libros Ensayo també se podrà accedir al debat o continuar aquesta conversa oberta. Dir-vos que alguns materials els penjarem, per exemple, és molt interessant per lo que s'ha parlat d'aquest document d'UNESCO CERLAC, iberoamericana, con 214 mesures para polítiques públiques per a la lectura i per al llibre. Moltes de les coses que s'estan dient vos recomanen i pareix que és iberoamericà i que estan més... estan plantejant temes molt actuals, vos el farem accedir, vos l'enviem també perquè està en internet i d'això se pot llegir. I res més, que continuem conversant i en aquest treball únic que hem dit de continuar, si no reinventant-se, adaptant-se, canviant el paradigma, perquè el canvi de paradigma és molt diferent, anem a estar continuant i vos plantegem inclús que si la gent d'ací de la taula, distints sectors, altres que falten perquè no canvien gent, ja no canvien, i no era possible, hem de continuar i tal vegada crear un espai de reflexió trobada perquè, per exemple, els plans de foment de lector en els centres educatius són obligatoris i què està passant, els plans de foment de la lectura del Ministeri què està passant, la nova normativa que en 6 mesos té que estar aprovada el dipòsit legal, què va passar, és a dir, n'hi ha tota una sèrie de qüestions que seria interessant i, des de luego, les polítiques públiques no són les polítiques que fa els governs, són les polítiques que se fa entre tota la ciutadania en uns governs relacionats que els governs tenen l'obligació de tirar endavant o de liderar, però no poden fer-lo al marge del sector. I si el sector no està treballant unint, interaccionant, difícilment podrà ser. I reivindica el sector a la ciutadania també.